barquer comú, vespa d'aigua i nedador d'esquena. Són els noms comuns que rep aquest insecte. El nom científic és Notonecta glauca. Són insectes de la família Notonectidae, que s'anomenen així perquè neden del revés. Rep el nom de vespa d'aigua perquè si el molestéssim ens podria picar igual que fa una vespa. El més curiós d'aquest animal és que encara que sigui un insecte que visqui a l'aigua, ens el podem trobar caminant per la terra i fins i tot volant per l'aire. Normalment quan volen és per buscar un altre estany o bassal d'aigua perquè el lloc on era s'està assecant o hi falta menjar. Això sí, no pot alçar el vol fins que les ales estan ben seques. Medeix uns 16 mil·límetres de llarg. Neda gràcies a aquestes potes llargues que les mou coordinadament com si fossin rems. Normalment quan passa més temps és flotant a la superfície d'esquenes tal com veieu les imatges. No tenen brànquies com els peixos, per tant respiren oxigen tal com ho fem nosaltres. Per nedar sota l'aigua creen una bombolla d'aire que guarda a la punta de l'abdomen. Són depredadors. Detecten les preses per les vibracions que es fa a l'aigua. Cacen i mengen molts tipus d'animals, des d'una larva de mosquit a un capgròs, a un peix de petit tamany, però jo normalment les alimento amb mosques. Ara, si us fixeu en el vídeo, podreu veure com caça una mosca. Fan servir les potes anteriors per capturar les seves preses. Tenen una mena d'aparell bucal picador-xuclador. Primer expulsa una mena de líquid que el que fa és descomposar l'insecte, per després absorbir el contingut de l'insecte capturat. Pot estar moltes hores quiet per després, en notar les vibracions de l'aigua d'algun insecte, nedar a gran velocitat per caçar. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!